Què és el Sol? La Via Làctia la formen moltes. Al voltant del Sol giren. El sistema solar està format per Quin és el planeta més proper al Sol? La Terra és el tercer planeta més proper al Sol? Quants planetes giren al voltant del Sol? Quin és el planeta més gran? Com es diu el recorregut que fan els planetes al voltant del Sol? Quin és l'origen dels noms dels dies de la setmana? A quin li diuen el planeta vermell? Quin és el satèl·lit de la Terra?